Els experts reconeixen que els joves i els menors d'edat són un dels principals usuaris que intenten atreure les xarxes socials. Sabem que aquesta indústria intenta captar adolescents i gent jove, entre d'altres coses perquè el tipus de recompensa que ofereix, la recompensa aquesta intermitent, a qui més capta o a qui capta més força és amb adolescents i joves. I clar, aquest és el seu negoci, que passis molt de temps davant de la pantalla. Per això el repte serà dissenyar restriccions d'accés per edat que funcionin. Un tema important jo crec que té que ser el tema de la verificació de l'edat, no? Que hi hagi una impossibilitat d'accedir a xarxes socials si no està permès, vull dir, i que les plataformes hi formin part. Els perills de TikTok, Instagram o Gorg són ben coneguts, sobretot en els joves. Riscos de salut mental, per passar moltes hores en conseqüències com alteració del descans, de la capacitat de concentrar-se, d'altres coses, i riscos per conductes, diguem, perilloses, com conductes sexuals de risc, conductes per contacte amb persones desconegudes, apostes. Els perills de les pantalles són encara més evidents en la primera infància. És negligent donar un dispositiu mòbil a un infant de menys d'un any. Crec que amb aquestes etapes, amb un servei tan poc encara desenvolupat, on realment pot haver certes afectacions en tots els sentits, no? A nivell cognitiu, a nivell emocional, a nivell psicològic. Per alguns, la restricció de les xarxes socials als menors naixeran mancances perquè no regula l'accés a la intel·ligència artificial. Hem vist a instituts de Balears com s'estaven creant problemes molt serios per produir imatges pornogràfiques amb intel·ligència artificial, s'ha d'incloure a la normativa. Els darrers informes d'UNICEF i Save the Children també incideixen en aquesta petició.